La Fundació per a l'Esport i l'Educació de Barcelona no ha aturat els seus projectes de transformació social a través de l'esport, tot i les restriccions imposades en les darreres setmanes per part de les autoritats arran de la situació de pandèmia per Covid-19. El Convivim Esportivament és un dels exemples més evidents, projecte impulsat des de l'Institut Barcelona Esports, que té com a objectiu fomentar la cohesió social a través d'una pràctica esportiva de qualitat en horari no lectiu, ara s'està adaptant a un nou context provocat per la Covid-19. En aquest projecte de ciutat, que es desenvolupa en aquells barris més vulnerables, van participar l'any passat més de 2.000 nens, nenes i joves, 96 monitors i monitores, i es va desenvolupar a 30 centres educatius i amb 20 entitats o serveis de territori. Amb les restriccions vigents des del dia 30 d'octubre, s'han començat a organitzar activitats esportives en horari no lectiu amb els mateixos grups bombolla que té el centre en horari lectiu. Això està possible gràcies al suport dels centres educatius i de les famílies que valoren el Convivim Esportivament com un servei essencial per al desenvolupament integral de l'educació dels infants i dels joves. Un altre dels projectes capdals de la Fundació és el Temps de Joc, impulsat pel Pla de Barris de l'Ajuntament de Barcelona. De fet, el Temps de Joc és ara més necessari que mai i ha estat definit com un servei essencial per part de les administracions per tal de seguir treballant en el context actual amb els infants i famílies derivades des de serveis socials. Aquest projecte es celebra els dissabtes als districtes de Sant Martí i Sant Andreu i té com a objectiu el desenvolupament positiu dels infants a través de la pràctica esportiva i el lleure. Temps de Joc dona cobertura a 80 infants cada dissabte i té com a elements claus el treball que realitza amb les famílies per recolzar-les en processos educatius dels seus fills i filles i el servei de cobertura alimentària tant per famílies com per infants. La FEP demostra amb el seu dia a dia que l'esport és no només segur i sa, sinó, a més, necessari, molt necessari.